Hola! Avui vull contestar una pregunta que apareix molt sovint quan algú ja porta un temps emprenent, però està dedicant moltes hores al seu negoci, no acaba de veure que realment sigui rendible, és a dir, té la sensació que treballa 1.000 hores, però tot i això no té aquesta recompensa econòmica i és una de les coses més frustrants i que jo sento moltes vegades que està a punt de llançar la tovallola perquè diu, ostres, realment val la pena fer tot això? I tant per tant me'n vaig a treballar a un altre lloc. Així que avui vull contestar una pregunta molt senzilla, però molt, molt important, que és com puc crear un servei que realment sigui viable? Com comentava, aquesta pregunta acostuma a aparèixer quan passen tres coses. La primera és quan tens clients, quan realment estàs treballant de lo teu, ja estàs, per exemple, vivint del boca a orella moltes vegades, però estàs esgotada, amb la sensació que treballes molt i guanyes poc. El segon punt que moltes vegades passa amb aquest tipus de persona o que necessita replantejar-se certes coses és que el teu servei depèn completament de tu i del teu temps. I si no treballes, no factures. És a dir, el dia que marxes de vacances és el mes que factures menys. I la tercera és quan notes que el que ofereixes t'agrada, però tu ja sents que no és viable a llarg termini perquè no és sostenible ni a nivell econòmic ni moltes vegades a nivell emocional. Bé, avui respondré a aquesta pregunta, però abans em presento. Soc la Rosa, consultora de comunicació i màrqueting des de fa més de 10 anys i actualment acompanyo professionals a través de la Brúixola Digital, una comunitat on els ajudo a recuperar el rumb del seu negoci amb una estratègia de comunicació i màrqueting que sigui fàcil de portar en el seu dia a dia sense cremar-se. Bé, anem a respondre a la pregunta. Com puc crear un servei que realment sigui viable, que sigui sostenible? Un servei pot ser molt útil, pot ser molt vocacional, però si no és sostenible acabarà desapareixent. I això no ajuda a ningú, ni als teus clients que se'n podrien beneficiar, ni tu que realment tens un ideal de com t'agradaria viure amb el teu negoci. Perquè a tu no és que et faci cosa treballar, si en realitat t'encanta la teva feina, però el que sí que vols és que tingui un retorn, que puguis descansar, que puguis tenir un retorn econòmic i que no estiguis patint pel simple fet d'haver decidit emprendre. Anem a veure què podem fer per crear aquest servei més sostenible. El primer punt és que hem de marcar uns límits clars. I és que moltes vegades em trobo quan parlo amb clientes que comencem a parlar sobre els límits del seu servei o més aviat sobre què és el que inclou, què és el que no inclou, si té algun bonus, ja més des de la perspectiva del màrqueting. I moltes vegades ens trobem que no hi ha límits en el que fa a la disponibilitat, a quan contesten els dubtes, en quins són els canals de comunicació que utilitzaran per al propi servei o inclús quina és la durada del servei. A vegades em trobo, per exemple, en què diem bueno, si tens qualsevol dubte ja em contactes i ho solucionem. Quan potser una persona que s'aprofita de la gent t'anirà fent dubtes de manera indefinida i clar, et costa posar aquests límits i al final t'acabes cremant. El servei s'ho menja tot i això el que passa al final és que no tenim temps material a dins de la nostra agenda i per tant no podem dedicar temps a fer millores en els nostres serveis ni tampoc a la comunicació i al màrqueting i al final sempre ens quedem estancats en el mateix punt. Posar límits no et fa menys professional, t'ho asseguro. Moltes vegades ho pensem, no? Ostres, és que si no estem 100% disponibles per a aquesta persona, quina mena de professionals som? Doncs som professionals com la copa d'un pino, com solen dir els castellans, i realment és el que t'ajudarà a poder-ho fer més sostenible, a poder descansar i al final a cuidar-te per poder cuidar els teus clients. El segon punt és que no tot ha de ser 1 a 1. I això m'hi trobo moltes vegades amb les persones amb qui comencem a treballar que ja intueixen que hi ha una altra manera de fer les coses, sobretot a dia d'avui que ja hem vist molts exemples, molts casos d'èxit de persones que han marxat de l'1 a 1. Tampoc vol dir que anem a l'altre extrem, que de cop i volta no tinguem cap 1 a 1, però potser sí que ho hem de fer de manera més ajustada.
Inclús jo et plantejo que aquest acompanyament individual pugui tenir parts que no depenguin al 100% del teu temps. A què em refereixo? Doncs, per exemple, a que tu ja tinguis documents que puguis enviar a tots els teus clients en uns moments concrets del procés, o inclús que tingui una part grupal, potser que el que fa és alleugerir el teu pes de treball individual, però igualment aporta molt de valor a la persona que contracta el teu servei. O potser que inclús tinguin una plataforma amb alguns materials extras per poder tenir ja aquest material que podríeu treballar individualment, o que puguis gravar un vídeo o tenir un PDF explicatiu de les següents etapes, o si fas l'entrega final d'un document, que pràcticament tot el document ja estigui creat i que només l'hagis de personalitzar per a aquesta persona. Això sobretot ho pots aconseguir quan comences a treballar els teus serveis com a tal. És a dir, quan no te'ls estàs inventant sobre la marxa, sinó que tens un procés concret, has treballat una experiència del client concreta per cada servei i d'aquesta manera ho pots anar millorant i pots estalviar-te molt de temps per a cada client. Però no només això, sinó que jo t'animo també a pensar més enllà del teu servei individual, com pots intentar incorporar coses que puguis replicar amb tots els clients, també que comencis a plantejar-te si, per exemple, pots afegir, imagina't, doncs, un recurs com unes plantilles o algunes receptes o el que sigui que no depengui del teu temps, perquè al final són uns ingressos extras que no és que no et portin feina, sinó que la fas una vegada i la pots reutilitzar una vegada i una altra. És molt important que, si vols créixer realment, puguis tenir el que se'n diuen serveis o productes escalables, és a dir, que no depenguin directament del teu temps. I ja l'últim punt, i jo crec que és dels més delicats, és que hem de treballar millor el preu. El preu ha de reflectir el cost real del que et costa fer això i sobretot ha d'anar també en concordança als resultats que ajudes a aconseguir a la persona. I és que un error molt habitual que veig amb les meves clientes és que ens fem petites i diem vaig a fer el preu mínim perquè no vull molestar, no vull que la persona pensi que m'estic aprofitant d'ella o realment jo no ho faig això per guanyar molts de diners, sinó que ho faig perquè vull ajudar. I el que passa això al final és que acabem subestimant totes les despeses que comporta tenir un negoci. A què em refereixo això? Doncs que calculem el preu al mínim, quan en realitat hem de tenir en compte que en un negoci també dediquem temps a preparar les sessions, a preparar el material per millorar el servei, com comentava abans. Inclús dediquem temps que moltes vegades no tenim en compte amb tot el tema de la comunicació, el màrqueting o l'administració, o començar a fer contractes o començar a formar-nos per poder millorar com a professionals, i tot això són coses que potser no estan reflectides en el cost i ens trobem amb que oferim sessions molt econòmiques quan en realitat hauríem de començar a pensar més en processos de transformació que tinguin un cost d'acord amb la transformació que estem ajudant a aconseguir en aquella persona. Si el preu és massa just, és molt fàcil que ens acabem desgastant molt més ràpid. Així que el que et recomano sobretot és que revisis si aquest preu reflecteix realment tot el valor que aporta el teu servei. Bé, si vull que et quedis amb una idea clau d'aquests 3 punts que hem comentat, és la següent. Un servei sostenible és aquell que també et cuida a tu. Sobretot, prioritza't perquè al final el teu negoci funciona gràcies a cuidar la teva energia, a cuidar el teu temps i a cuidar el servei que et cuida a tu mateixa. Per posar tot això en pràctica, et recomano una acció molt concreta i molt fàcil, i és que abans de continuar amb la teva jornada, o si ara estàs fent un passeig escoltant aquest podcast, m'agradaria que agafessis el teu servei principal, que pensessis en quin és aquest servei que normalment ofereixes i puguis respondre honestament a aquestes 3 preguntes. Pensa en què és el que t'escasta més d'aquest servei, què podries simplificar o eliminar del servei i què podries estandarditzar perquè no depengui de tu cada vegada. Per exemple, jo quan treballava escrivint textos per als meus clients, perquè era copy, el que feia era tenir les meves estructures
de copy que jo ja sabia que funcionaven, que havia analitzat amb altres professionals o que havia après de persones molt més avançades, i l'únic que havia de fer moltes vegades era simplement empapar-me del que la persona deia, és a dir, del que el meu client deia, i decidir quina era l'estructura que millor encaixava amb la seva personalitat. I d'aquesta manera podia estandarditzar molt millor la creació de pàgines web, la creació de newsletters o la creació del que fos que em contractessin. Bé, fins aquí la meva resposta. Espero que t'inspiri, que t'ajudi a crear un servei molt més sostenible, molt més viable, tant a nivell econòmic com a nivell emocional, que també és important. I si tens una pregunta concreta sobre màrqueting, comunicació, estratègia o negoci digital i vols que la respongui en aquest espai, pots deixar-la als comentaris. Si vols més claredat per orientar la comunicació, també et recomano que et descarreguis la meva guia gratuïta, 30 idees de contingut, on trobaràs propostes pràctiques per publicar a Instagram, LinkedIn, la newsletter o el podcast. Et deixo l'enllaç a la descripció. Ens tornem a trobar la setmana que ve, on contestaré aquesta pregunta. Com comunico sense haver d'explicar-ho tot cada vegada? Fins llavors, una forta abraçada!